Benvolguts Berquinautes, estem a la temporada 2 de Berqui Games, de Berqui1, de tot el que és l'univers Berqui1 i especialment de Berqui Games, temporada 2, comencem amb Cities XXL, capítol 1, Fundem i la Tara. Anem allà al joc i anem a triar un lloc acollidor. Sí, i la Tara Cat. Up. I fundem la ciutat. Els arquinautes. Anem a fundar la ciutat. Comença el compte enrere, 25 minuts. Anem a començar per aquí. Anem a fer la carretereta. I farem una carretera fins aquí. De moment ja està. Vale, ara fundarem l'Ajuntament i l'Ajuntament d'Isla Tara serà just aquí. I anem serveis tècnics, els serveis tècnics farem aquí a prop de la zona industrial. L'Ajuntament ja l'hem fet. Anem a fer un barri residencial. D'aquest costat farem els de nivell 1. I en l'altre costat farem els de nivell 2. El dels treballadors qualificats. Bé, de moment fins aquí. Comerç. Anem a fer a l'àrea comercial. Oh, això és indústria, no? No. No vull fer la indústria aquí. M'he equivocat. Carretereta. Ui, quants desbloquejos. Vale, carretera. Ja està, fem comerç, àrea comercial. Això sí, volem àrea comercial. Vale, àrea comercial i ara l'àrea industrial. Oficines, les oficines les podem col·locar aquí. I la indústria pesada aquí. I ficarem hotels. Per què no podem ficar-ho per aquí? Bueno, hem ficat hotels, serveis públics res, serveis urbans res, decoracions res, i carretereta.
que ara per gestionar el trànsit. Exacte, aquí. De moment, tenim menys 800, impostos 16%, 25% en l'agrícola, que aquests que som, 20%, 20%, anem a treure població, 15% i 12%, tot i que no guanyem gaire. Anem a treure 20%, 16% i 14%. Sí, anem a fer-ho així. De moment, anem a treure aquesta carretera, que de moment no ens serveix de res. I anem a veure on estem gastant més. I la resta deu ser construcció, no? Transport, carreteres. Bueno, però aquesta carretera és important, que ens uneix a la resta del món. I la tara, de moment, amb els 160 pocs paquets, transport... Indústria... però això està molt lluny. Però... l'agrícola... podríem invertir en àrea agrícola. Però, clar, aquí seria una mica lluny. És una mica massa lluny. De moment no. No ho farem. Hem de guanyar diners, hem de fer que això sigui rentable, deixar que això vagi creixent. Hi ha 500 habitants. En 17 minuts acabarem aquest primer capítol. Anem a veure la ciutat. Un camió. Anem a seguir aquest camió cap a on va. Tot això sembla una zona industrial. Sí, tot això és zona industrial. I se'n va per aquí. Anem a veure la zona d'habitatges. Quina caseta de luxe. Uau, quines casetes. Heu vist? I a trànsit els personatges estan molt mal gestionats. De moment les indústries no. Potser construir més cases. Recordo on estaven els qualificats i els no. Potser hauríem de fer alguns habitatges més. I de segon nivell.
Vale, aquí hem de fer carreteretes. Aquí poc importa. I aquí, decoracions. Decorar les zones. Bé, zona una mica de parc. Vale, això ja està. Punt d'interès, terraformació... No, això res. Això anem creixent. De moment, Xinutxano. Per aquí serà tota la zona de producció elèctrica i tal. Quan ho tinguem, de moment, això està més que bloquejat. Però no hem arribat a desbloquejar-ho. A veure aquesta zona. Bueno, jo que agradable per passejar. Mireu els personatges, que mal animats que estan. La zona agrícola seria per aquí, que és on ens expandirem en algun moment donat. Podríem fer ja zona agrícola. Anem a fer per aquí. Massa gran. Això està bé. Això. Aquí. Camp massa petit. I vale, i ara el que necessitem és carretera. De l'àrea. Vam fer una corba. Sí, és una carretera llarga, però d'aquí a allà està sota mínims
Treballadors no qualificats. Vale, doncs anem a construir treballadors no qualificats per aquí. I anem a fer qualificats just davant. Això es va poblant. Haurem d'anar augmentant aquesta carretereta. Ens evita expandir-nos. El que sí que hem de fer és carretereta per unir. I aquí. Decoració. De moment estem creixent. Ah, això són com mercadillos. Està guai. El tràfic està molt congestionat. Anem a veure el tema trànsit, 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 trànsit. On està congestionat? Ui, aquí. Vale, el que hem de fer és més carreteretes. Per redistribuir el trànsit, clar. No anem a fer totes. Anem a veure ara com es redistribueix el trànsit. Vale, el que hem de fer és una ruta ràpida. Vale, el que necessitem fer és... Vale. I hem de fer d'una sola direcció. No, vale. Això... Això en aquesta direcció i això. Des d'aquí.
y aquí. Però no puc crear... Aviam. Pues que clar, aquí vull transformar. Vull modificar, per què no em deixa modificar-ho? Suposo que havia... Pues mira, aquí va a fer zones de vivendes. Manufactura. Anem a fer manufactura. Manufactura. Oficines i tot això ja està bé. Hotels. Oci. Oci. Anem a fer oci. Un per aquí. Un per aquí. Un per aquí. I un per aquí. Serveis públics. Central eòlica. Producció d'aigua. 15.000. I per aquí. Indústria d'aigua i gestió de brossa. L'espai de tractament de brossa. Això ho connectem a una carretera. Gestió de la brossa.
i necessitem un préstec d'1 milió. Necessitem i acabarem aquí amb la gestió de residus. Jo crec que aquí serveis urbans, centres educatius, pues serà aquí, aquí i aquí. I centres sanitaris, 1, 2, 3, un per aquí, un centre sanitari aquí serà important, i una clínica aquí. I jo crec que ja està. Sí, ja està bé. Ja està bastant bé el que hem construït. Indústria, manufactura, ja l'hem estrenat. I aquí aneu a fer un segon barri residencial. I fins aquí el capítol d'avui. Guardem. I la TaraCat. I acabem el capítol aquí. Benvolguts verquinautes, moltes gràcies per haver vist aquest capítol. Espero que us hagi agradat. Doneu-li a m'agrada, subscriviu-vos, comenteu, doneu-li a la campaneta. Just al costat hi ha una fletxeta. Trieu totes per rebre totes les notificacions de Verky Games. I escriu un mail si voleu a verkinauts@gmx.es. I 2 vídeos que us són suggerits per continuar les vostres aventures a Verky Games a continuació. Moltes gràcies a tots i que passeu un bon dia.